Per què l'amor ens ha fet la guerra? Parlar de Le Presbiter és parlar d'un ballet de reafirmació, d'un espectacle que homenatja a tots els que van morir joves amb l'esclat de la sida. Per aquest motiu, el seu creador, Maurice Béjart, va decidir entrellaçar la dansa amb el rock sinfònic de Queen i el piano de Mozart. Le Presbiter, un dels espectacles més aclamats de la companyia de Béjart, ha arribat ara a l'escenari del Castell de Peralada. Han passat 13 anys d'ençà que es va estrenar, però aquest ballet es manté més viu que mai. L'espectacle barreja passió, esperança i lament, però ho fa amb una alegria extrema, creant a dalt de l'escenari una sinfonia artística plena de llum i vitalitat, que arrossega el públic cap a aquest clam contra la mort per amor. Els que van viure aquella època, doncs una mica sabem el que és. Se'ns va creuar una cosa que no esperaven en un temps de molt, que respirava molta llibertat i va ser com un cop de destral. I ho ha explicat molt bé, molt poèticament. És una significació de la mort, però és un cant a la vida i a la mort. I que la vida continua. El coreògraf Maurice Béjart va dedicar el ballet al seu ballarí estrella i company durant molt de temps, Jorge Don, que com Freddie Mercury va morir arrossegat per la sida. La seva pèrdua, precisament, va ser el que va empènyer Béjart a convertir la unió del rock i la música clàssica en un gran fresc sobre els sentiments.